doncs, com deia la Raquel, ho ha fet bé, ho ha explicat bé, però per si de cas, per si us ha quedat algun dubte, ho tornarem a repetir. Només ens falta això per acabar la casa dels xuclis. Una casa d'acollida per a nenes i nens amb càncer. Entre tots, podem aconseguir-ho. És molt fàcil. Entra a una floristeria amb aquest distintiu. Tria la rosa que més t'agradi. I per només 50 cèntims, posa-li un xucli. Recorda, per només això, aquest Sant Jordi regala la rosa dels xuclis. Doncs això és tot. Els esperem demà amb més notícies a 2:15. Perdó, he dit l'hora. Perdó.